Els Reis d'Orient de vegades necessiten ajuda per arribar a tots els pobles. En localitats com Sant Jordi, al Baix Maestrat, veïns i veïnes els donaran un cop de mà perquè els més menuts també puguen gaudir al poble d'una cavalcada com cal. Els més menuts ja esperen impacients l'arribada dels Reis Mags. A Sant Jordi, esta associació de veïns donarà de nou un cop de mà a ses majestats. I vam dir, se podria fer la cavalgata aquí, no tindrà que desplaçar-se fora. Pasqual, Rafa i Manel han estat triats enguany ajudants reials. Donaran temps a canvi de moltes satisfaccions. Li va donar el regal i a partir d'entonces ja va dormir sempre sense xupeta aquell xiquet. Es el día que creo que más madrugábamos para recibir los regalos. No es faltarà res, carrossa, un seguici de patges o la banda de música. Fa bastants anys que intento colaborar en un día tan especial. Ver a la carita de los niños tan ilusionados. Farem cap tots al polideportiu i allí donareu tots els regals. Arribaran carregadets, perquè les peticions en són moltes. Una canasta, un leloche, les sabates que ells vulguin. Tenim contacte en els xiquets. Fomentar que los niños estén en los pueblos y que sigan estando. Un toc màgic per conservar la il·lusió en els pobles més menuts.